L'avaluació d'estudis previs serveix per convalidar els estudis que s'han cursat en aquesta universitat o en qualsevol altra i rendibilitzar-los en els estudis de la UOC. En el màster us poden convalidar principalment complements de formació. Les assignatures pròpies del màster es convaliden molt poques vegades i només si s'han cursat en algun altre màster. El tràmit es realitza des del campus, a través de secretaria, tràmits, avaluació d'estudis previs. S'ha de pulsar el botó Consulta les taules d'equivalències. Ara seleccioneu la universitat, la facultat i les dades addicionals dels estudis que voleu comprovar. Seleccioneu Màster d'Enginyeria Informàtica i pulseu Següent. Si la UOC ja té introduïda la taula d'equivalències, us apareixerà el llistat de les assignatures que us reconeixeran.